Els agrada la música o el món del swing? Este cap de setmana en Alcoi va tornar a tindre lloc el Winter Black Swing Festival. És la edició número 6. Armand i Àngels, benvinguts de nou, un any més. Gràcies. En esta Bona sexta vesprada. Edició, ja és tot un referent, ja està més que consolidat. Ja no, Regina? Sí, perquè tota l'andadura que portem en tots aquests anys, evidentment, pues bueno, ha fet que anem fent coses cada volta més millor i, bueno, i en quant a l'organització, pues, bueno, costa moltíssim preparar això, però bueno, al final ho aconseguim. Home, costa perquè a veure, són 4 dies, moltíssima gent que ve, organitzar la gent, organitzar, buscar els professors, organitzar els balls, les classes, no? És un poc, i això és el que costa, però disfrutar-ho. No? Sí, el que passa és que això és algo que fem per a que la gent pugui disfrutar. En aquest moment serà per a nosaltres ni a un alt nivell d'estrès, però el que està tot precisament medit per a i controlar per a que la gent ho se passi bé. I la gent ho passa molt bé i ho disfruta, perquè jo he estat ahí seguint-vos alguns anys i ara estàvem parlant, antes de començar a gravar, de la festa del dissabte per la nit en el Círculo Industrial i, bueno, jo no ballo perquè no tinc ni idea, saps? Però veus a la gent, lo bé que balla, lo que s'ocurra i lo que ho disfruta, sí. Val la pena, eh? Val la pena. Tot l'ambient, hi ha molt bon, ambient, entre els ballarins, entre la gent, a més, lo bo i lo xulo de disfrutar música en directe, concert, les bandes en directe, que això és una passada, i tindre-ho així al coll és un luxe, bueno, supergrandíssim, perquè a més, també el que volem és que la gent vinga i que disfrute d'aixes bandes en directe, que és el més gran, i són bandes molt importants. Sentir-nos tocar en directe és molt, és impressionant, és una música molt bonica per a qui li agrada i per a qui no també, per a qui no també, perquè sempre escoltar música en directe és molt bonic, però l'ambient que n'hi ha, l'atmosfera que es crea entre tot, per a tota l'organització, la gent que ve, és músic tocant, és molt bonic. És la dinàmica del ball, la felicitat intrínseca del ball. Acabes de ballar una cançó i veus i està tota la gent i tots tenen una sonrisa. Ja hem començat avui dijous, no? Esta nit tenim ja el que seria el primer concert, no? El primer pas. Com la presentació de que ja arrenquem, que ja estem així. Què aneu a fer? La Mujer Barbuda? Ens ve la Dancing Pepa, que d'una dansa, una banda de gran qualitat de València. El concert es fa també en col·laboració, en copatrocinació, també en el Club del Mussol, el Club de Jazz Mussol de Sidalcoi, que també està fent una feina encomiable en fer una difusió d'aquest estil de música. I tindrem com dos passes. El primer pas com més tranquil, en què es podrà disfrutar i sentir la música com li agrada a la gent del Mussol, de forma més pausada, més gaudint del fet de sentir la música. Disfrutant de la música, en tranquil·litat, en tranquil·litat i sentint-la. El que passa és que aquesta música, quan comença a veure tant el ritme, no pots tindre. Doncs ja comencem en la cameta i ganes d'alçar-se, no? Sí, això, bueno, ja serà això, la segona part, no? Sí. Exactament, en la segona part pues, ja n'hi haurà un passe en què ja més divertides, temes més dinàmics i es podrà ballar directament en el que és en la barbuda. Comencem fort, comencem en un concertet fortet. És com la benvinguda a tota la gent que vendrà aquests dies. Quanta gent aproximadament s'ha inscrit ja? Bueno, uns 500 persones per redondejar. 530, 540 persones. És un número prou elevat, no? Sí, és alguna més que l'any passat. Més que l'any passat. Això vol dir que ja tenim un nom important. En realitat sí que dins del que és el món dels festivals sí que té un nom. I mantindre-ho costa. Costa molta feina i molta il·lusió. Portarà grans mestres. Quins mestres tenim aquest any, Xina, que puguem? I d'on venen? D'on venen? Tenim, per exemple, a Sharon Davis, que ja és la segona vegada que ve així. Ella és d'Austràlia, però viu, està resident en Londres. És una gran ballarina que té una gran capacitat i una gran habilitat, sobretot en el jazz steps, i el que és el Charleston. I burlesc, també fa burlesc.
Després tenim a Carlos Machava, que ve de Mozambique, que és un gran mestre africano que està tornant en part a les arrels africanes del swing, però també portant-les en l'estil bàsic de la música del seu origen. Que és el segon any que ve, també, perquè l'any passat va vindre. Este professor crec que ha estat esta vesprau, este migdia, donant classes a alumnes, no? Estava, fent sí, classes en xiquets. En els Salesians de primària i secundària ha estat allí fent classes d'afro swing, i la veritat, bueno, no ho sabem, però m'imagino que deu d'haver sigut un èxit entre clar, els xiquets. Clar, és que els xiquets, tot, per a ells té que ser tot això nou, no? És una cosa diferent. Però saps què passa? Que els xiquets, quan es poses música d'aquest tipus, també ells comencen a dansar i es veus menejar, i bueno, és que a més la música esta, és que rara és la persona que no, quan la que poses, no que no menegis, que dius, ai, això té ritme, té un bouncing, té un algo especial. Entonces en ells, pues, més encara. Més professors, quasi tots són estrangers, no? Bàsicament tenim una miqueta de tot, la veritat. Però hem començat per ordre de com els tenim estipulats, per dir-ho així, no? També tenim a Igel i Arnas, que ens venen de Lituània, a Nerk, que ens ve d'Eslovènia, i a Beth d'Estats Units, si no m'equivoque. I després també, en la part local, ja sí que tenim a Isa i Víctor, més local no, més nacional, no? Que ens venen de València. Tenim a Andrés Lázaro i a Javi Zurdo. Sí, Javi Zurdo. Javi Zurdo que ve con Lucía. Que Lucía, són els que ballen Balboa. Que és un altre estil de dansa, però dins de la mateixa... Sí, i Javi Santos, del senyor Javi Santos. Són noms en molt de nivell, no? A nivell nacional i internacional tenen nom. Per què? Perquè fem un festival en un nivell. Tenim unes expectatives i volem complir-les. I estan complint-se. Estan complint-se, sí. Cada volta deixem el llistó més alt, des de luego. I costa superar-lo, eh? Ja ho crec. Però ahí estem. Home, a veure, és un festival en molt de nivell, en noms molt importants, i això fa que també vinga molta gent, perquè n'hi ha molta, jo suposo que molta gent de la que ve vendrà per el festival, però també seguint algun professor o alguna... Correcte. No, alguna de fet, n'hi ha gent que ha vingut precisament pues, perquè vol tindre classe d'aquesta persona determinada, un altre, mos ve gent de... venen d'Anglaterra, venen d'Eslovènia, venen de França, a banda de nivell nacional, pues clar, és molt còmode per a la gent d'ací de la comunitat, sí que mos puja gent d'Alacant, de Benidorm, de València... Clar, això anava a dir, per seguir un professor X, vens d'Alacant perquè estem ací en Alcoi, i dius, bueno, però que vinguin d'Eslovenia o de Londres... De fora, sí. Dius, esto significa algo, sí, no? Sí, perquè n'hi ha nivell en els professors, entonces, clar, evidentment la gent... A més, ja no sols això, sinó que es senten molt acollits per l'entorn, per nosaltres també, per els alcoians, que crec que tenim algo especial, que acollim a tota la gent i ells acollim molt bé, entonces per això repeteixen, hi ha molta gent que repeteix d'un any per un altre. I que l'organització muntarà molt bé, perquè si no us munteu molt bé, ahí coordinant els hotels, les arribades, com venen, on poden anar, no? Sí, no, ja procurem, des de luego, fer les coses, pues, a mi, sempre n'hi ha fallos, perquè evidentment sempre n'hi ha fallos, però bueno, sempre intentem millorar i rectificar-los, per supost que sí. Fent esta guia, que a banda del nom dels professors i els horaris que estem tots així, una guia que també parla un poc del COI, d'on poden anar, no? Sí, per supost. Claro, és que si a més hem posat la gastronomia que oferim ací en el COI, i després ja no sols també això, sinó el típic, la gent, el turisme que pot fer, perquè a més n'hi haurà una ruta guiada per al modernisme, el qual també ho incluïm, i crec que és per demà, concretament demà o el dissabte, no sé ara mateixa, però bueno, però n'hi ha una ruta modernista, entonces, claro, també ensenyes un poc tot el típic d'ací d'Alcoi, i és una guia que normalment bueno, hem fet ja diversos anys, i la gent després se l'emporta perquè, clar, sempre n'hi ha coses a descobrir ací d'Alcoi, perquè sempre es diem, però això és una cosa, tindríeu que vindre pues, en festes de moros, també quan la cabalgada, o sigui que n'hi ha moltes coses que Alcoi ofereix, i esta és una de les que comença a principi d'any
i és el que també dona un poc de vidilla a el que és el comerç, a el que són els hotels i en fi. Home, 530 persones este cap de setmana en el centre, vidilla va donar, eh? Així que... Sols teniu que vindre i veureu. Que l'Ajuntament vos doni subvencions perquè a veure si estan fent una promoció turística que no sí. té nom, eh? Vull dir, els hotels suposo que estaran tots ja col·lapsats. Estan a full, estan a full. Veritat que sí? Home, tots estan 530 plens. Persones, si venen de l'Alacant poden baixar i muntar o de Benidorm, però segur que la majoria es queden perquè les festes que n'hi ha per la nit sí, després és per no tornar. És per quedar-te directament sí, i disfrutar. Sí, perquè s'allarguen prou entrada, doncs, les 4 o per allà. Els escenaris on van a donar-se les classes és el Conservatori i en el Círcul Industrial. Correcte. No? Sí, i en l'Àgora crec que n'hi ha també una classe. En l'Àgora també n'hi ha. Però bueno, el que és la part fonamental és en el Círcul Industrial, bueno, i en el Conservatori també, però bueno, l'entorn ja que ofereix el Círcul Industrial és algo bueno, espectacular. I a la gent, quan els que no han vingut i venen per primera volta, és que a més veuen la magnitud, lo bonico que és allò, l'entorn, tot el conforme està conformat, format i la veritat. Rebre classes o donar classes en un lloc com el Conservatori o com el Círcul Industrial és com el transportes, no? Més o menys a l'època. Sí, i tot t'envolta i el fa sentir, jo suposo que el farà sentir. No? Sí, algo especial. Sí, sí, perquè sents la música encara més, la interioritzes més i entonces això el fa disfrutar. Retrotrau a tres èpoques, però després també estan les característiques físiques del local. Diguem-ne que poder ballar en el Círcul, en el parquet, en el parquet, no? És un punt a favor molt important, t'ajuda molt a poder evolucionar i desenvolupar-te. Nosaltres tenim aquests jocs perquè també està dit que balleu en la plaça de dins, no? Sí. Diguem-ne que n'hi ha dos vessants, la primera estem promocionant a Alcoi a la gent que ve de fora, i volen que vinguin i que disfruten i que puguin repetir, i per això la gent, n'hi ha molta gent que repetís més d'una edició i una altra, però l'altra vessant també és fer difusió d'alguna cosa que ens agrada molt. Per això, a banda de quedar-nos en el nostre festival, que podíem estar tancats i disfrutar-lo nosaltres, però no, fem una, difusió. Claro. Aquesta difusió pública, la més còmoda és poder ballar en el mig del carrer. I per això tenim el que són tots clandestinos, estan denominats d'aquesta manera, en la plaça de dins, tant el dissabte com el diumenge. A quina hora, més o menys? Vora les 12:30... Sí, acaba al migdia, 12:30, una, és quan estan programades les dues, dissabte i diumenge. Entonces, ahí, bueno, evidentment, la gent que no té classes en baixarà a la plaça de dins, i entonces allí es fa també un ambient molt, molt xulo, es posa música, no és música en directe, però és música que posen també de swing, i bueno, i la gent allí ballarà, bueno, com si no hubiera un mañana. Pues, sí, efectivament, i este any queda molt el temps, crec que ens va acompanyar, perquè sí que estarem 22, 24 graus, podrem disfrutar-ho tots, no? Sí, sí. Recordo el primer any que va venir una xica, no sé d'on era, de Centro Europa, en maniqueta curta, i feia un foret en la plaça de dins, Se va dir, no sé si haurà tornat o no haurà tornat la xica esta, Bueno. Però si torna este any disfrutaria, i aquest any passaria un paquet de sí, feina. Sí, sí que disfrutarà. Sí que és un moment ideal per estar en la plaça de dins, i amb un fa solet ja... De totes maneres, se m'ha adaptat a tot, a més cada edició té una característica, n'hi ha una que ha tingut pluja, una altra que va tindre neu, una altra que va tindre aire... Enguany tenim sol, enguany toca sol ja. Ja era hora que tocarà bon sol, temps, no? Bon temps, sí. A banda, l'Esport Passion també aneu a fer alguna cosa allà, alguns concerts, no? Correcte. En l'Esport Passion, tant el divendres com el dissabte per la vesprada, també volem fer aquesta difusió cap al públic de la nostra música i del nostre ball. Per això n'hi ha concert tant de Swing 65, sí, que és un grup local molt interessant, de música de jazz manouche, però també molt proper a dir al swing i als ritmes més, molt, molt ràpids, més dinàmics. Més ràpids? Vull dir que n'hi ha més velocitat a l'hora de ballar? Sí, sí. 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 Això fa que la gent és més complicat per a ballar, suposa, però la gent s'anima sí, i està bé. Sí, no? De tot n'hi ha. A quina hora són aquests concerts? Divendres i dissabte, no? Correcte, sí, són a les 8. 8, no? Sí, a les 8. I el dissabte ens ve una formació de venen des de València, encara que no tots som residents allí, que és de xarxa. No, de Shark. De Shark, sí. És un grup, sí. De... Sí, una parella, que és una formació un poquet peculiar, trompeta, ukelele, veu,
Sí. Però és molt divertida, també. Això serà el dissabte en l'esport, no? Sí. En l'esport passion, sí. Obert a tots en públic en general, sí. No és prèvia entrada com esta nit en la Mujer Barbuda, no? Sí, esta nit sí que és de pago, però tant el divendres com el dissabte en l'esport passion pot anar qui vulgui de forma gratuïta, no? Correcte. De totes maneres, no vull deixar de mencionar els grups que ens venen, sí, a banda de la Dancing Pepa, que ja ens farà l'actuació d'esta nit. Tenim el Sinteto d'Enric Peiró, també està molt bé. Conegut local i un grup, una difusió molt important des de l'escena nacional, i una altra banda que ens ve de Bèlgica, que és de La Reverend Juk. Molt interessant, molt divertida també, perquè ja la... És ja gent la jove, també és gent jove, i a més, pareix que estan prou locos. Bueno, diguem locos en bon sentit, sí, eh? Sí, clar. Estan. Per això dic que és un grup molt divertit. Sí, divertit en aquest aspecte, vamos, locos de locura, però locura bona, bueno, locura de música. Sana. Que a més, també alguns d'ells que canten, o sigui que serà una bona banda. I quan poden sentir-los a ells, on actuaran, on estaran ells? El dissabte i el divendres, les dues formacions faran doble concert. Vale. En la festa gran del Círcul. En la festa de la nit del Círcul, sí. Esta és més privada, no? O esta, sí. Exacte, que seria per la gent que s'ha apuntat, tots els que... N'hi ha, es pot accedir, però sempre n'hi ha que abonar. Bueno, sí, més no, que no, remier... Bueno, hi ha que les coses clares, igual que el Círcul pot anar a tot el món i l'esport i estar allí un rato i aprendre i mirar, que vulgui disfrutar del Círcul, pues té que pagar una entrada, sí, pagues l'entrada, exacte, perquè vols, entonces... suposa, hi ha uns gastos, hi ha unes instal·lacions... Claro, és que, evidentment, si vols... Quan dic gastos, el me'n fa. Sí, però si vols sentir música en directe, que a més d'unes bandes molt bones, perquè la Reverend Juk ve de Bèlgica, entonces, claro, evidentment, home, això no pot ser gratuït, però bueno, tampoc no és ningú cost ni elevant ni res, o sigui, que va sentir aquestes bandes... És del preu d'un concert normal i corrent per dir-ho així, que podies anar de qualsevol cantant que t'agradara. Claro. El que passa és que damunt va de tindre no uno, sinó dos. Són dos bandes, dos bandes cada nit. Dos bandes. I el concert es dilata, la festa es dilata, és més gran i és des de fins de 11 a... A lo que de bueno. Hasta que no s'echen, no? Exacte, hasta que vos tiren allí. Què més no, podem és... destacar d'esta edició? O que la gent la descobrisca i que se sorprenda? Home, la veritat és que les classes que són, bueno, que això ja és el mateix que tots ja s'ofereixen classes, els professors donen classes, després estan les festes... Classes de tots els nivells, perquè n'hi ha unes més bàsiques per a la gent que està començant i les altres per a gent molt més professional. De fet, una de les qüestions que estàvem fent precisament per a la difusió és que n'hi havia unes classes de beginners plus, que diuen, no sé, tu vols, estaves parlant que abans te'n quedaves amb les ganes de poder ballar. Jo sí, però és que tinc dos cames esquerres, entonces és molt complicat. No importa, no importa. No crec, és el sol. Ahir fem operacions, te les tallem i posem les dos del dret. Ja vos dic jo què diríeu. M'estén a fer entrevistes. El sol prendries, però vamos, gratament. Sí, és algo que... Són unes classes que es fan de nivell zero, bàsic, i que puguis disfrutar des del primer dia. A mi m'agradaria, però no sé com començar. Doncs mira, aquesta era l'ocasió. Podies gaudir de dos grups, de tres festes en directe i d'unes classes a un preu relativament econòmic en comparació amb el que ens costa gestionar un festival. Acabo d'apuntar-me, o no? Sí. Sí? Algú farà, et podem buscar. Ah, bueno. No, bueno, ja no veré l'enxufe si n'hi ha algú en casa que diu, ostres, pues, que pica el gusanillo. Ja ho saben. I si vens allí, segur que ballaràs. Perquè alguna de vosaltres t'agarraré. A mi inspireu-me el dissabte, que segur que vaig. Vaig, vinga, va. Allà aniré. A mi m'agradaria que la gent que mos està mirant, la gent de les comarques, que s'arrimara. Que s'arrimara algun ratet d'estos del dissabte pel migdia, per la plaça de dins i vegera, el bon ambient que n'hi ha, la bona música que n'hi ha i el que disfruteu i el bé que s'ho passeu. Perquè segur que pillaria el gusanillo i vos coneixeria i diria, ostres... De fet, n'hi ha gent que sí que pujarà, encara que sigui sols gent de l'ambient, del swing, d'altres localitats, saben que sols ve per aquest ratet perquè no ha pogut aconseguir entrada o no li venia bé per a les classes, però sí que té aquest ratet perdut. I un dissabte, un diumenge, sí que ve i ho disfruta i s'ho passa molt bé. Bueno. Per supost, i per això convidem a tota la gent que vulgui vindre a disfrutar i a gaudir d'estos ratos allà en la plaça de dins, perquè bueno, és per a tots els públics. És el més obert que tenim. En realitat el festival és algo molt més gran,
però és el més visual cap a la resta de la gent que no sap que estem allà. I que tu has dit, és obrir-se al poble, és dir al poble, mira, estem així fent un festival, ja la sexta edició, que no és qualsevol cosa, som un festival ja referent i internacional i estem disfrutant molt, mireu el que feu. A veure si s'animen, no? Sí, sí, no, simplement és... Que disfruten. Mira, s'ho passen tan bé que... Volen que vosaltres també s'ho passen tan bé com vosaltres. Sí, perquè de fet tenim escola, o sigui, tenim alumnos en l'escola i entonces, pues bueno, la veritat és que estan molt motivats i... I lo important és, pues, que és que tinguin una continuïtat, això està clar. Quants alumnes sou en aquests moments? O teniu en aquests moments? Seran sobre una trentena, més o menys, aproximadament, sí. Però també comentar que no som una escola, que no ho fem de forma... per interès pecuniari, en un principi. Som una associació. I de fet, podem disposar de portar els mestres perquè ens ensenyi a nosaltres i a tot el que vulgui. Està molt ben dit. Àngels, Armand, moltíssimes gràcies per vindre. Gràcies a vosaltres. Sé que saneu corrents, que esteu acabant d'organitzar-ho tot i que teniu molta feina i ultimar les cosetes per a poder disfrutar ja esta nit d'aquest concert. Sí, anem a acabar de sincronitzar tot el que queda. Moltes gràcies per vindre. Gràcies a vosaltres. A vosaltres. Bueno, doncs ja ho saben, vostès, si volen disfrutar de bona música i de ball, acosten-se este cap de setmana per el centre d'Alcoi i veuran el bé que s'ho passen, com es divertixen i el molt bon ambient que n'hi ha. No se'n vagin, continuem.